Quan jo era molt joveneta, que no tenia encara ni 20 anys, el primer sou que vaig tenir, que eren, em sembla recordar, 800 pessetes de l'època dels anys 50, el vaig donar íntegrament a Sant Joan de Déu. Quan em vaig jubilar, vaig pensar tinc que deixar alguna cosa a Sant Joan de Déu, perquè el meu fill ja l'he deixat bastant protegit, jo crec. Que les meves propietats, que jo els hi deixi, serveixin per ajudar altres persones, doncs això, clar, em satisfà molt, em tranquil·litza molt i trobo que és un principi molt cristià. El que és nostre, d'alguna manera, és nostre, mentre l'altre no estigui desvalgut totalment. És que la propietat privada no és un absolut. És meu, jo puc disfrutar, però el dia que jo hi falti, ha de ser pels que més ho necessitin.